Ei, tu! Sí, tu. Vols tenir alguna cosa excepcional per explicar als amics? T'has plantejat mai formar part d'una pel·lícula? Ara és el teu moment. Barcelona 1714, la pel·lícula et necessita. Un projecte cinematogràfic innovador i diferent que vol arribar al públic nacional i internacional. Barcelona 1714. Et volem a tu. Entra a la web. Pots col·laborar a partir de 10 euros i convertir-te en soci del projecte. Però en què es diferencia el nostre micromecenatge? És clar que posarem el teu nom als títols de crèdit i et farem un bonic regal. Però el més important és que a partir de només 50 euros rebràs un percentatge directe de la pel·lícula. A partir d'ara, ho podràs compartir tot amb Barcelona 1714. Il·lusió, moments històrics i futurs beneficis. Barcelona 1714. Et volem a tu. Jo ja hi he col·laborat. I tu?